I acabem aquest bloc d'esports parlant-nos d'una notícia de solidaritat pròpia també d'aquestes dates de Nadal que l'ha protagonitzat el Club Patinatge Artístic Olot. Les campiones del món han cedit els mallots que l'han uniformat durant els últims anys a un club modest, en aquest cas l'Equipo Patinaje Artístico Pinar del Río de Cuba. Un club amb pocs recursos doncs, que ha rebut aquests mallots antics del Club Patinatge Artístic Olot amb molta il·lusió i, pel que fa a l'equip olotí, doncs, ha preparat uns mallots amb qui concorren en els pròxims festivals, les pròximes competicions, doncs, més actual i més elegant, que podrem veure, com diem, en els pròxims festivals.